instal·lar un fullòdrom i repartir preservatius gratis. Quan parlem de fullòdrom, parlem d'un espai perquè tothom pugui anar a treballar i tranquils que subvencionen els preservatius. I acabem amb una altra proposta, que és crear un servei de burro taxis amb el burro català i d'aquesta manera millorar la mobilitat a la ciutat de Reus. Que fàcil que és fer propostes quan no has de governar, no, Ariel? Perquè tu, a veure, l'Ajuntament de Reus, 27 regidors, 14 són del tripartit, no? 10, 2 i 2, diguem, PSC, Esquerra, Iniciativa, hi ha també bastanta representació de Convergència i del Partit Popular, i quedes tu com a únic regidor. Tu no pactaràs amb ningú? No, la Cori, som un partit impactant, impactable. I aquestes propostes es poden fer. A veure, quin seria un gran atractiu turístic per la ciutat tenir un servei de burrotaxis. Seria més ecològic, contaminaria menys. I el del fullòdrom, realment, hi ha llocs que s'està portant tentatives de fer-ho. La gent jove no hagi d'anar a cardar amb un descampat. És que, a veure, el fullòdrom va al costat d'una zona lúdica. L'Ajuntament ara proposa fer una àrea d'un polígon industrial que es diu Tecnoparc, i com que no hi ha zona lúdica a Reus, diem nosaltres, aprofitant el nom de Tecnoparc, ficar una macrozona lúdica, i al costat un fullòdrom i un circuit de túnings perquè puguin fer ral·lis. Escolta, i l'Elvis Presley, què hi té a veure amb tot això i la bufanda del Reus? L'Elvis Presley, bueno, el front Reus, perquè jo soc de Reus i soc partidari del front reusenc, que m'han donat molt de suport a la campanya, em van deixar el megàfon, són la gent que va animar els partits d'hoquei, i m'han deixat el megàfon per anar fent campanya pels carrers. I l'Elvis és perquè és una icona Juanchi, dintre dels músics de rock, com el Diego Armando Maradona, seríem uns futbolistes, i ja fa molts anys se'm va aparèixer l'esperit, el 2001 concretament, se'm va aparèixer l'esperit o el fantasma de l'Elvis Presley amb somnis i em va dir que em presentés a les eleccions municipals de Reus per salvar la ciutat. I aquí estem. Jo vull fer una crítica, de tota manera, en el juanchisme, veient-lo vestit així. Jo crec que és un partit molt d'hivern i poc d'estiu. Si comproveu, el ple mes d'agost és molt difícil seguir el vostre vessant ideològic, sobretot per la bufanda, tot. No hauríeu de mirar de canviar una mica de cada vestiu? Sí, bueno, això m'ho he posat ara aquí. No, ja posarem aire condicionat al Saló de Plans. Estic veient que els 1.831 votants de la Cori estan enviant missatges, molts missatges de suport, mentre faci bé la feina, cap problema, petons des de Vic, molta gent de Reus que diu que et prens la política de l'única manera que es pot prendre, que és rient. Però jo no sé si això va néixer com una broma. I ha acabat fent-se realitat i tu ara et veuràs amb l'obligació d'anar a l'Ajuntament a fer de regidor i a més vestit d'Elvis i dius, si ho arribo a saber potser, o ja tenies intenció de possibilitats que això passi. A veure, t'explico. Al principi ho vaig dir de broma, que em volia presentar fa molts anys, fa 5 anys, i quan te trobes 300 persones que et votaran, dius, bueno, vale, quan te trobes 500, vale, però quan ja passen 1.000 persones que diuen que et votaran, dius, hòstia, doncs potser provem-ho, no? Provem-ho allò de, i sí, vam legalitzar el partit. El 2003 ja vam treure 1.348 vots, que vam ser la formació independent més votada a la història de Reus, però va quedar tot igual, i vaig dir, va, no val la pena. Però ara, doncs, degut a que cada vegada hi ha més obres i cada vegada veus la gent més descontenta, i la gent que em demanava en aquests darrers 2 anys, sisplau, Ariel, torneu-vos a presentar, torneu-vos a presentar. Inclús hi havia gent que em deia, jo no et votaré, però és que va ser tan divertit, torna't a presentar. Això d'alguna manera és un vot de càstig? Creieu que és vot de càstig? Perquè hi ha molts missatges que diuen això. Sí, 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 jo estic convençut que és un vot de càstig. Jo crec que és una abstenció activa, és a dir, hi ha una abstenció que és la de quedar-te a casa, hi ha l'abstenció d'anar a votar en blanc, i llavors hi ha l'abstenció absolutament 90.000 vots en blanc, de gent que s'ha aixecat. És la cinquena força política. Per tant, Ariel... I vot punyetero, perquè em diuen, volen que em digui l'Ajuntament perquè saben que els hi molestarà, i em diuen, fot-los-hi canya, fot-los-hi canya.